Benvinguts i benvingudes a la segona temporada de Amb molt de gust, el podcast que produeixen la CAO juntament amb el CEF de Palma, i en aquesta segona temporada estem entrevistant duent el fil conductor intergeneracional. Què vol dir això? Que ens agraden molt les tradicions que passen de pares a fills, de mestres a alumnes, de, jo què sé, de nets a paradines, i per això aquesta segona temporada la dedicam a fer entrevistes intergeneracionals per no perdre-nos aquesta perspectiva de diferents persones creadores de contingut o personatges rellevants per l'escena mallorquina en general. I jo, que avui soc aquí, soc la Júlia Mèrida i vos he dit una persona molt especial per jo, com és per tothom, jo crec que no soc molt original, però bé, vol de present i crec que mai l'havia entrevistada, així que serà divertit. I és ma mare, que no en Joana, així que avui farem el programa, ma mare i jo. Hola, mama. Hola. Com estàs? Beníssim. És molt raro, això. Sí, Però és estrany. És estrany, però divertit. És divertit perquè estem un poc en fora, de més. Sí. No? Som Sí. de contacte físic, tu Sí. i jo. Vale. La primera pregunta que te volia fer és, ara ja t'he presentat, ets ma mare, la Joana, tothom te coneixerà, ja no podràs ser anònimo, em sap greu, ara ja s'està acabat això jo. Però la primera pregunta que te volia fer és, a què te dediques? Jo ja sé el que te dediques, però és una pregunta que dèiem que m'agrada, ara ho dèiem abans fora del micro, perquè diu, a què te dediques i què t'agrada fer, que està en una cosa de vora l'altra en aquest guió que hem preparat. I jo crec que tu sempre tens un tema amb això, de que a vegades les coses que ens dedicam no són les que més ens agraden fer. Per tant, com respondries a aquesta pregunta, mama? Bé, jo tenc 58 anys, això és important perquè ja la perspectiva és diferent. Tenc 58 anys, vaig fer pedagogia i després vaig fer oposicions a administració local, ajuntaments. Jo soc tècnica d'administració local, tècnica d'administració especial, que se diu, o sigui, entres per la teva professió, per pedagogia. He fet feina durant molts anys en temes de cultura i educació. Ara estic més enfocada en educació. I què m'agrada fer? Hi ha certs aspectes de la meva feina que m'agraden molt fer, altres no tant, però n'hi ha que sí que m'agrada molt, sobre el contacte amb l'altra gent, el que aprens, etc. Agradar, a mi m'agrada restaurar mobles, m'agrada el cinema i m'agrada molt contemplar. Seure'm i contemplar la gent que passa, contemplar les coses m'encanta. Això és una cosa que tens, eh? Quan anem a un bar o a un restaurant, perquè tu bars tampoc no és molt el Déu, però a un restaurant a menjar alguna cosa o tal, sempre t'has de seure de la banda que se vegi la gent passar. Jo m'agrada veure la gent. Hi ha tanta diversitat que m'encanta veure la gent. Però tu t'imagines la vida que tindrà aquella gent? Sí. Ah, vale, perquè a mi me passa també, no? Imaginar-me fins i tot que no amb aquella persona. Sí. O sigui, té cara de Marta, clarament. Ara ve d'aquí, va cap allà, fa això... Sí, però una cosa, tu creus que observar i contemplar, posant la ment en blanc, ja sense imaginar-te la vida de la gent, contemplar és una activitat que hauríem de fer més? A mi m'agrada, m'agrada molt, sí. Que l'haurien de fer ja supos que depèn de cada persona. Per la majoria de gent te dirà que és avorrit, ja, perquè no és molt productiu, però jo m'agrada. Clar, però per això m'agrada, perquè precisament jo m'acosta a contemplar, perquè estic amb el mòbil, tot el temps ensotic de mirar el mòbil. Jo per contemplar he de tirar el mòbil a qualque banda. Clar, qualque desavantatge heu de tenir, els digitalitzats. Sí, també és vera. Una cosa que sempre se diu dels fills és que agafam els valors dels nostres pares. Alguns d'ells. Sí, alguns. Tu, quines coses, quins valors, quines idees creus que veus en jo ara, que tu penses que m'has transmet a tu i el papà, perquè clarament la criança aquí s'ha de dir que va ser compartida, perquè com sempre mon pare sempre no se queixa, perquè jo sempre m'he dit Júlia Mèrida, però tu sempre dius, i segon llinatge, ara tu tens l'oportunitat de brillar avui tota sola. El papà no sé qui, però quins són els valors que me vareu com a transmetre, o tu creus que més veus vosaltres en jo, perquè potser no són els mateixos que jo diria. Home, jo crec que transmets valors sempre, per lo que tries per veure, per on tries anar, no em porta xerrar i filosofar amb els infants. Tu la teva manera d'educar i de viure la vida li transmets coses. Els infants funcionen sobretot per imitació, no? Jo el que veig ara, coses que jo m'agraden i que han quedat en tu, és, per exemple, la tolerància. És bastant tolerant en les altres realitats, en les altres persones, i el respecte. Jo de petitó sempre em recordo que això no m'agrada bé, però s'ha de respectar persones que pensen diferent, que creuen diferent, que són diferents, i a mi m'agrada molt personalment això, la tolerància i el respecte amb altres cultures, amb altres persones, amb altres maneres de fer. Tu creus que... Bé, m'ho has respost un poc abans, però ara pensava, tu creus que els valors no s'ensenyen, sinó que se transmeten amb els actes que tu fas cada dia, com a pare o com a mare? Bueno, jo no he exercit mai de pedagoga, però tinc un pot de formació professional. I crec que els infants aprenen més per imitació, aprenen més de lo que tu fas que no el que tu els diguis que has de fer. És lo típic. Menja enciam, però si jo no em menjo, el meu fill no em menja. Tu no en menjaves gaire. No, però a vosaltres sí, Ja. Però claro, queda menjador escolar.
Varen quedar al menjador, però tu havies quedat al menjador? No. No, però Sí, la vida era diferent. la vida era molt diferent. Era molt diferent. Clar, jo crec que sí que ho aprenem per imitació, i per això que alguns valors o idees, com tu has dit, sí que se m'han quedat, però per exemple, entre germans ja és diferent, no? Sí, això és un dels grans aprenentatges de la vida. Tens fills diferents, que tu eduques de la mateixa manera, que penses que viven la mateixa realitat, no és vera, cada un viu la seva, però que te fas creus que diuen els catalans de lo diferents que són. I sí, però hi ha qualque cosa que sí que... Però hi ha un pozo, no? Sí, com una cosa comuna. Hi ha un pozo ja que de tant en quant surt que dius m'han fet qualque cosa bé. Vale, aquesta m'agrada molt, aquesta pregunta. Quan tu me recordes a mi de petita, quan era petita, quan era una nina, quines coses veus d'aquella nina petita, aquella Júlia petita, que creus que han arribat fins avui en dia? És a dir, quines coses t'agradava veure en jo de petita que creus que han perdurat fins avui? És un poc similar a la pregunta d'abans, però no és tant a lo millor però valors, no és qüestió de valors. Poden ser coses més normals i específiques, com coses un poc més transcendentals, si ho voleu així. Bueno, jo recordo molt que de petita era molt riadera. I això, has tingut etapes que no has estat tant, però ara tornes a estar molt riadera. Sí. O sigui, que és una persona que la veus i dius, ai, aquesta persona és feliç, no té cap problema, això que deien dels altres, no? Tu ets riadera. I després, lligat amb el que dèiem abans, el tema del respecte, jo sempre m'ha agradat molt veure que respectau a l'altra gent. I en tu, de molt petitona, ja te passava que era impossible pensar que te colassis un lloc o que passassis davant qualcú, o... ja era com un poc innat també, saps? Però Sí. això ho veig en tu. Responsable. Sí, responsable. Sí. Germana major. Però jo vull ser aquesta senyora major que s'acola en el mercat. Ah, Tu ja ho bueno. ets? Ah, sí, jo ja fa anys. Ja t'acoles en el Jo ja fa anys que Davant d'altra gent. No sempre, però a Com se fa l'edat... això? Jo m'interessa molt aquesta tàctica, No. perquè jo vaig a comprar al mercat i les senyores fan... Nina, dues tomàtiques i jo. Oh, si estigués aquí, Però això són moltes hores de vol, és com un pilot, dus moltes hores de vol. També van ser caràcter, si tu tens un caràcter més ben introvertit, jo som molt extrovertida i jo no m'atava res. Però en els anys aprens que o te llances o te passen per damunt. Ja un dia ja vendré. Molt bé. M'ensenyes. No. Xerrant d'infàncies, tu també n'has tinguda una, encara que pareixi que els nostres pares els coneixem quan ja tenen edat, que tu tenies, no a la meva edat, eres més jove que jo ara, quan m'ho vares tenir, però bueno, els primers records que tenc de tu, records conscients, sí que són més o menys la meva edat o un poc més gran, o sigui, jo ara en tenc 29, un parell de més. Sempre pareix que els pares els coneixes amb aquella edat, no? Com a pares, sí. Com a pares, sí, clar. I està bé, també, perquè a vegades jo trobo que també és aquest límit de pares amics, no ho sé què dir, tampoc vull saber què vares fer tots aquells anys. No importa, m'ho expliquis. Tot. Però la qüestió és, tu de petita, m'agradaria que me diguessis quina seria una recepta que te transportaria a la teva infància. Clar, jo de receptes m'ha agradat molt aquesta pregunta perquè jo sempre que me demanen per alguna de la meva infància és que jo record a la predina cuinar. Clar, xerrant de receptes de cuina. Sí. Sí, tenim una cosa en comú, que clar, jo, com a dona de la meva generació, quan vaig incorporar en els estudis, la vida laboral, van tenir unes predines darrere que tenien la sort de que mos feien el menjar. Llavors, els records que te formen en la infància i en el passat, teus i meus són els mateixos, perquè era la predina la que cuinava. Sí, la mateixa persona. Jo, un tombet, un arròs de peix, això és, només saló, ja és evocadora. O sigui, algo mallorquí, no? Sí, completament. Tu creus, ara que xerram... Ja me'n vaig, ara, però això és... Tu creus que ara que xerram de plats mallorquins, creus que això seguirà existint, passin les generacions que passin, igual que el lacao? Sí, modificant-se, vull dir, adaptant-se a la realitat, perquè evidentment els records que jo tenc no són els mateixos que tindria mon pare o ma mare, que no són els mateixos que tindrien els meus predins, perquè tenim més productes, més tecnologia, altres gusts, altres preferències, el tema d'estar sa, de fer exercici, però jo crec que sí, perquè aquestes coses, jo encara em fa molta gràcia quan tu, els teus germans, els teus cosins, sentiu una olor d'un menjar i deis, fa l'olor de la predina. Ja han passat 20 anys. És una cosa que és com un perfum que te trasllada en aquell moment en què l'empleaves. Espero que sí. Sí, les generacions canvien. El lacao també té una cosa semblant en això. Sí, jo crec que És sí. una cosa nostra. Ara que xerràvem d'això, després de les generacions, també una pregunta que em feia ganes fer-te és quin consell li donaries a algú, però no de la meva generació, perquè és que jo ja no soc tan jove. O sigui, soc jove, està clar, però ja no soc una persona jove. Tu pots ser un jove i pots ser una persona de 8 anys, 20 anys, no? És a dir, com els meus cosins, com els fills com els fills de la teva germana. Aprox. Quin consell o quina reflexió, perquè a vegades els consells te'ls donen i no els segueixes, per tant, millor una reflexió, no? Això de lo que tu consideres jove va cresquent en tu.
Jo modern i no m'ho crec, Clar, però és perquè tu així. veus un al·lot de la teva edat. Sí, però quan jo dic un jove, pot ser un jove de 40 i fins i tot un jove de 50. M'explica, a vegades el meu fill m'han d'especificar, no, mama, aquest no és un jove, és un senyor. Però tu vas creixent i llavors els joves sempre van per davall tu. Jo, tu te consideres jove, evidentment. Un de 16 ja ho considero un nin. Sí. Consell. El consell normalment, quan ets jove, com més jove és, jo crec que menys cas les fas. O jo m'ho passava, perquè t'has d'oposar, has de fer el contrari. Però jo crec que de gran he començat a aprendre a diferenciar allò urgent d'allò important, que pot ser una gran tonteria i un tòpic, però és vera. Hi ha molt poques coses importants a la vida i n'hi ha moltes d'urgents, i a vegades ens deixam dur per l'urgència d'aquesta vida que duim. Llavors és cerca dins tu i la gent que tens de vora que és per tu lo important, i procura que això sigui prioritari, no lo urgent, perquè urgent en tenim sempre en aquesta vida. Sincerament. Me deixes estorada. 58 anys, no més. Són hores de vol. Això són hores de vol. Sí que és vera. I ara que xerraves dels consells, tu, que has dit que tu no els seguies molt quan eres més jove, o sigui, quan eres jove. No, home. No seguies molts consells que te donava la gent gran. O sigui, Bueno, perquè jo era d'aquella generació que, a més, que trobava que clar, jo vaig ser jove durant els anys 80, t'havies d'oposar el que ja hi havia, havies de canviar. Jo, altra gent potser no, havies de canviar. Llavors, el consell de la gent major, quan en tens 20, no t'està donant un consell una persona amb experiència, t'està donant un consell una persona que és major, que és d'un altre món, que no viu el teu món, saps? Després, en l'edat, et vas donant compte que tu també arribes a ser aquesta persona major, saps? I la perspectiva te canvia. I a partir de quina edat creus que vas començar a fer cas de qualcuns consells? Això és molt difícil determinar una data. A partir de quin moment? Jo crec que quan ets, jo en el meu cas, quan ets mare, que ja és que comences a cuidar d'altres persones, aquí fas un trencament i dius, I ja tot canvia, no? No, tot canvia, no, que la teva perspectiva també és diferent. Llavors comences a pensar, te qüestiones més les coses, i aquí dius, no, la gent que ho va fer antes que jo també ho va fer bé, i que feia aquesta gent, que no m'he d'inventar. I no van sortir tan malament. I no van sortir tan mal. Bueno, hi ha una pregunta que jo crec que és obligada i que és de lògica. Per què m'has demanat a jo que vengui? Per què m'has triat a jo per venir avui? Sí, ja és que abans he dit que no era molt original, perquè clarament molta gent triarà sa mare. O sigui, jo pensava, molta gent triarà sa mare per venir en aquest programa, no? Amb molt de gust. Perquè les relates que van contactar amb jo, que són supersimpàtiques, me van dir que triàs qualcú d'una altra generació, i clar, jo vaig intentar pensar, i clar, sí que tenc algunes professores o profes amb qui podria pensar i tal vegada fer venir, però vaig pensar realment per una entrevista com a més en profunditat, i que m'ho feia molta gràcia que fossis tu, perquè Això no m'estranya. No ho havíem fet mai, però vaig pensar, és que realment sí, el que se planteja aquest programa és xerrar de generació en generació, però des d'una òptica una mica com a intimista i de confiança, vaig pensar, és que si faig venir una profe meva d'ESO, que jo l'estim molt, saps? Però no sé si serà no era tant xitxa, saps? He de dir, en defensa de ton pare, que tu me vas dir, mama, papà, decidiu vosaltres. Evidentment, vaig guanyar per golejada, perquè ton pare és una persona introvertida i... Jo li hagués dit que vengués, també clar, per canviar. Però cada unes comes, això també ho aprens a respectar. Sí, és papà, no. Cada unes comes i té els seus espais. Sí. Una altra cosa, ets profe d'institut, fas podcast, escrius, fas moltes coses. Jo me planteig, tu t'entens per lo que ets la vida, diguem-li quotidiana real, és dir, posar una rentadora, dur mògenes menescal, fer coses d'aquestes? M'estàs dient bruta. No! Sí, faig moltes coses, però cada vegada estic dosificant més quines coses. Tu has dit abans, entre urgent i important. Aquesta reflexió me la queto, ja ho faré un parell de voltes. Però no penso en això, però sí que darrerament penso en que quines coses vull fer per jo, és a dir, per jo, sense que no tingui una repercussió productiva, el que deies tu abans, i quines coses faig, perquè mira, com el meu podcast mateix o tal, que al final han acabat sent una cosa productiva, no de cara en el públic, però perquè jo som molt de cara en el públic, sempre m'ha agradat. I és vera que faig moltes coses de feina perquè tenc una feina normal, de 8 a 2 o de 8 a 3, i després pues, faig el meu podcast, vaig a la ràdio, vaig a presentar no sé què, cada setmana tenc algun trull, però sí que tenc temps de la meva vida quotidiana, i més ara, o sigui, potser fa 3 o 4 anys estem molt a tope i passava més per el que era dia a dia, però ara m'he donat compte que jo soc molt disfrutona. Jo m'agrada molt estar amb el meu moix, i jo m'agrada molt estar a Manacor, tranquil·lament, o venir a Inca amb vos, o
O sigui, els caps de setmana, per exemple, ara intent mai fer feina, si puc. No sé que sigui una cosa que me faci molta il·lusió, que aquí clarament dic que sí. I també neix d'un privilegi, de que jo tinc la meva feina, la meva plaça i me l'he currada, i no tenc per què haver de fer totes aquestes 30.000 altres coses si no vull, o si no me fa molta il·lusió, o si no me paguen molt bé, o el que sigui. Però sí, t'entens estar amb el meu moix, també. Sí, pobret, a vegades. Això de que puguis estar el cap de setmana sense fer res posa en dubte, però bueno, si tu dius... No, poder puc, però a vegades no vull. És una opció. A vegades no fa molta il·lusió, perquè una cosa molt guai d'aquestes feines secundàries, complementàries a la que tenen de profe, és que les coses que me venen, les propostes que m'arriben, com aquesta d'aquest podcast de l'Acao, me fan il·lusió, normalment. I costa trobar... Més difícil d'estriar feina i gaudir. Sí, jo sí. Me costa un poc, però Joan Cabot, un amic meu, me va ensenyar una regla de les 3 puntes i jo l'aplic, no? I les coses que fas per plaer, per tot bé o per reputació, moltes vegades estan de coincidir dues d'aquests 3 factors. Està bé, molt bé. Recomano. Bueno, avui en dia jo crec que sempre sentim les generacions que se van queixant de les noves generacions. Vull dir, això, no sé on arribarem, tot aquest discurs, que jo ja el sentia del meu predins i tal, i ara qualque vegada sense donar-me en compte comences a fer inconscientment. Digue'm però qualque cosa positiva que tu creus que la vostra generació aporta. Com deia na Hannah, no? The Girls, aquesta sèrie molt de la meva generació. Maybe I am the voice of a generation. O sigui, no sé de quina generació soc sabó. No, però a part d'aquest incís, jo crec que la meva generació, que jo estic en un moment, estic allà a una línia fina entre el millennial i els centennials. És a dir, clarament no soc Z total, però tampoc som millennial total. La meva relació amb les xarxes és més centennial i la meva relació amb referències com ara Girls, d'audiovisuals, és més millennial, per així dir-ho, no? Però crec que les dues generacions aquestes, o la gent que estem allà, 95, 96, 94, una cosa que sí que m'ha portat, que jo crec que és bona, és que no mos desvivim. O sigui, hem après que te pots desviure per la feina, si tu vols, però jo crec que hem après que també s'ha de gaudir del teu temps lliure i a reclamar nostres drets laborals, per exemple. Crec que és una cosa que hem après i que hem aplicat. Vull dir que tenim molt clar quan qualcú mos està explotant, potser mos deixem explotar perquè en aquell moment te va bé, t'agrada, saps que és una oportunitat, però ets conscient i hem après a aixecar més la veu i sobretot també a reivindicar i a denunciar violències masclistes around the world. Jo crec que la nostra generació s'ha posat això damunt la taula, violències de tot tipus, psicològiques, físiques, micromasclismes de la feina, fins i tot, no? Jo crec que dues coses bones de la meva generació són els drets laborals i els drets de les dones en general, que els hem com a reivindicat molt. Molt bé. I també he vist en aquest guió que hem fet una pregunta que em fa ganes fer-te, perquè en aquesta vida tan trepidant que duim tots ara, tu què consideres insults, fat? Una cosa que no m'aporta res, o una actitud, perquè a vegades són les persones, no? Sí. Una actitud que a mi no m'aporta res a la vida i que quan la gent té en jo, no és que m'enfadi, però pens, és que no ho entenc perquè no podem solucionar res. És com quan algú s'enfada molt però no te sap comunicar, i com que jo soc molt de comunicar les coses, jo si m'enfada amb tu ho sabràs. Me veuràs la cara i després ho sabràs, perquè t'ho diré. O sigui, encara que em faci molta vergonya dir-te alguna cosa, jo que si necessit dir-te és que te cridaré l'hora que sigui del dia. I jo quan qualcú veig que té un neguit o algo que li passa i que no m'ho explica i que li has de com a treure, a mi això m'enfada, però a la vegada pens, és que no porta res, perquè simplement t'he d'estar traient amb pinces el que estàs sentint o el que estàs pensant, t'he de revictimitzar a tu, no sé, això no m'aporta res, o sigui, m'aporta a vegades ràbia, perquè me fa ràbia, però en general no m'aporta res a la vida. I una cosa que tampoc m'aporta res, són els estereotips de gènere en general. O sigui, m'aporta que me vestes cada dia amb una roba determinada perquè a mi m'agrada, perquè el que sigui, però crec que com més feina fem amb això, sobretot amb els adolescents, a l'institut i tal, més feliços serem totes en el futur, en general. Vull dir que els homes duguessin falda i tot això estaria molt bé, jo crec. I que nosaltres aniguéssim sense camiseta si volguéssim un concert com fan ells, que ho poguéssim fer, també estaria molt bé. Per acabar el programa, la gent de l'Acao, aquestes lotes tan simpàtiques, torno a repetir, m'han preparat una bateria de preguntes
flash, o sigui, ràpides, ja sé que tu ets sí. bombero, com a vegades paraules en anglès, Sí. per triar entre dues opcions. Ja t'he dit això, i hem de contestar, d'acord? Ok. Jo la llegiré en veu alta i responem primer tu i després jo. Començam. De matí a hora baixa. Espera, puc dir el que ja penso que tu diràs? Sí. Ostres, doncs no ho sé en aquesta. Hora baixa. Per què? Hora baixa. De jove t'hagués dit de matí perquè te despertes i l'energia, però ara penso que és hora baixa perquè és quan tombes dia i dius el dia s'ha acabat, he fet això, te quedes en pau. I jo, de matí. Jo soc molt de matí. Jo soc una persona molt de matí. M'agrada aixecar-me, no me fa res aixecar-me prest. Sí, me n'he pogut anar a dormir prest. I m'agrada molt aprofitar de matí per anar aixecant-me, llegint el meu cafè, entrenar o no, anar amb les amigues a fer vermut. Tot això m'encanta. D'aquí un parell d'anys ja veurem. Hi ha d'haver un pot de tot. He de un pot de tot a la vida, exacte. La cao, mig ple o mig buit? Durant molt d'anys he tendit a voler-lo mig buit, però ara faig molt d'esforços per voler-lo mig ple. I se viu molt millor. Ja, se nota, perquè mostres més. Jo penso que mig ple. Platja o muntanya? És una pregunta difícil, que sí? Sí, platja, però no entre les 12 i les 4. Exacte, jo estic pensant el mateix. Sense passar mos. O sigui, platja, però no les hores de sol. Jo som de Mallorca, Sora m'agrada la baixa, muntanya. quan et donen la primera Sora baixa, pregunta. és de matí de pre, que la mà està com un miret. Bé. Sí, jo també. És que jo quan em fan aquesta pregunta sempre penso és que no som molt ni de platja ni de muntanya. O sigui, sóc una persona insulsa per qualcú, fada, fins i tot, però jo m'agrada com estar tranquil·la, que nostra, jo què sé. Però si hagués de dir alguna cosa, platja, sora baixa. Els de matí m'he mirat. Cuinar o demanar menjar a domicili? No és políticament correcte, però demanar menjar a domicili. Jo també, sí. No desenvoluparé aquesta. Tenia la sort de que qualcú cuina per nosaltres. Ah, sí, això, clar, clarament. Un besito. Si no, ens m'haurien d'espavilar. José. Un besito a les cuines. Bé, sí, si no mos haguéssim espavilat. Clar que sí, no menjaria sempre de preparat. Tu i jo anàvem a fer molt de menús, una Sí. època. Però estem en preguntes ràpides. Sí, te'n perdona. recordes? La cao, tot sol o amb quelites? Tot sol. Jo també. Disfrutar-lo. M'agraden molt les quelites, però per separat. O Però sigui, jo el gust de la cava m'agrada molt, llavors tot el que sigui dolçat. més tu penses que no tots són dinca. Les quelites m'hauran d'agradar. vull dir, Sí, no li clar, fem un lleig. som Però ambaixadores la cao, de les quelites. tot soles. Seguim. Festa multitudinària, vaja, o sopar en petit comitè. Què diré? Sopar en petit comitè. Jo ara estic com a de sa vida que festa multitudinària, per 30 muntaré una festa multitudinària. Espera, estic en aquest moment. Tu la muntaràs quan serà, ja ho veurem després. Sí, potser no ve ningú. No, Jo soc però petit entre ningú i comitè. multitudinari hi ha termes mitjos. Va, d'acord. Veure una pel·lícula o llegir un llibre? Què diré? Pel·lícula. Veure una pel·lícula. A mi I el jo? cinema m'agrada molt i som mala lectora. I tu ets una devoradora de llibres. Sí, un llibre. Cantar o ballar? Un desastre, però si he de triar i ningú me sent, cantar. D'acord. Jo, cantar i ballar, les dues coses. Però bé, he de triar una, no? Per tant, diria que cantar. Ah, Sí. Sí. Cants o moixos? Cants. Jo mixis. Sí, tenc un moix. I per acabar, la darrera, la cao, fred o calent? Fred. Sí, eh? Fred o d'estens. D'acord. Calent no, ja no tens gust que a mi m'agrada la cau. Te copi. Jo diria que des temps. D'acord. Molt bé. I doncs ja arribam al final del capítol i per acabar, la gent de la CAO mos ha fet un regalàs increïble, que Molt és bé. que mos regala un lot del seu merchandatge amb productes també, i aquest merchandatge està fet per Aguilar e Hijos. El tens aquí, sorpresa. Bona, bona. Pesa. Bona, bona. Sí, Faves. dirien que és feixuguet. És feixuguet. Feixuguet, anem a veure que tenim. Un altre tote bag. M'encanta aquest disseny. Que guapo. Ai, no m'he fixat, sí. Per anar al mercat, a col·lector. Bueno, tenim la cau, evidentment. Sí. Això, tu te farà un bon servei, eh? A mi també, Sempre. però tu més. És que ma mare és molt dels dolç. Jo som molt ho dels heu dolç. d'entendre. Vull dir... Ah, I és la cau està dins productes dolços i llavors Sí. és perfecte. A part, hem de dir que abans teníem molt de productes de xocolata. Quan jo era jove no n'hi havia tants. I aquesta era l'estrella. Clar, és vera. Clar, en el meu temps... Un ostres. sticker. Ah, no l'he vist. Una ferretina. Disculpa, Una ferretina, per molt ser bé. un poc correctes. I de res, ja acabam. Moltes gràcies a tothom per escoltar amb molt de gust aquesta segona temporada del podcast de la CAO produït amb Estef. Moltes gràcies a tot l'equip i a les al·lotes de producció. Gràcies a ma mare que ha dit que sigui jo.
estic molt contenta d'haver pogut gravar això amb vosaltres i res, a les xarxes de la CAO trobareu tot aquest contingut i més. Fins una altra.